Hola a tothom, avui torna a ser dijous i toca conte contes. Vos contaré avui la vaca que es va enfilar a un arbre. Però abans de començar el conte, mos preparam per escoltar el conte. Mos posam cola màgica en el cul i plantam el cul en terra, a la cadira, en el coixí i estan quiets fins que acabis el conte. Posam orelles d'elefant per escoltar molt bé, ulls de mussol per veure-hi molt bé i boqueta de formiga per fer silenci. I un poquet de pols màgica de silenci per estar ja totalment preparats. Molt bé, doncs vos presentaré a Natina. Natina era una vaca molt curiosa. Ho volia saber tot. En canvi, les seves tres germanes no compartien aquesta afició per voler saber tant amb la seva germana. Natina tenia el cap ple d'idees meravelloses i les seves germanes trobaven que tot això que ella pensava eren ximpleries. Impossible, ridícul, ximpleries. Això eren les tres paraules que sempre li contestaven les seves germanes a qualsevol idea que li proposava Natina. A les seves tres germanes, allò que de veres els interessava, l'única cosa, era serva fresca i cruixent. Un dia que Natina estava explorant el bosc, va decidir intentar una cosa nova. Va començar a enfilar-se a un arbre. I va començar a pujar, i un poc més, i un poc més, i un poc més, i va arribar a dalt de tot. I va trobar una cosa que no s'ho podia creure. Allà dalt d'un arbre va trobar un drac. Sí, sí, però a diferència dels dracs ferotges que ella coneixia dels seus llibres, aquest era simpàtic. I a més, era vegetarià. Van estar tots hora baixa compartint històries increïbles i somnis fantàstics. Que a mi m'agradaria fer això, que a mi m'encantaria més lo altre. I així tots hora baixa. Natina desitjava arribar a casa seva per contar-li i explicar-li totes les seves germanes. Però quan va arribar a casa seva i li hi va explicar, no els hi van pressionar gens. Li varen dir, anem, els dracs no existeixen i les vaques no s'enfilen en els arbres. Impossible, ridícul, ximpleries. I així tan tranquil·les se'n van anar a dormir. Però l'endemà de matí, mentre es berenaven, Natina no hi era. Varen trobar una nota que deia, he anat a volar amb el drac al bosc. Tina. Les germanes van dir, això ja és massa. Aquestes ximpleries han arribat massa lluny. Així que anem en el bosc a cercar a Tina i la farem venir tant sí com no. Total, que per primera vegada varen anar un poquet més enllà del prat i se varen endinsar per dins el bosc. Els va encantar. No s'haurien imaginat mai que seria tan bonic. I llavors se varen creuar amb un porc, amb una motxilla, i varen dir, impossible! Aquest porc va pujar a un arbre on hi havia un cartell que posava, avui lliçon de vol. Mare de Déu! Però la primera vaca va començar a enfilar l'arbre i les altres dues se van mirar i van dir, pues també, i ja els tenim pujant les tres per amunt, per amunt, per amunt. Que van arribar a dalt de tot i oh, el món més enllà del prats era extraordinari. Els encantava tot allò que veien. Però on era la Tina? Varen mirar un poc més amunt? No, era impossible, era ridícul, era
una ximpleria, però era veritat. La tina estava volant. La tina i molts altres animals. I quan la tina els va demanar, voleu venir a volar? Les seves germanes van contestar una cosa que no havien contestat mai. Què creus que van contestar? No, les seves tres paraules de ridícul, impossible, ximpleries, no. Van dir, sí, per què no? I ja els tenim a les tres vaques, o les quatre en netina, intentant volar. S'ho varen passar d'allò més bé. I des d'aquell dia, tan sols volen descobrir fins a on poden arribar. Potser el seu pròxim objectiu serà arribar a la lluna. Conte contat, conte acabat. I si no és mentida, serà veritat. I de fins aquí el conte d'avui. Espero que vos hagi agradat i com a activitat vos anim a que pinteu la tina o les seves quatre germanes, que aquest dibuix, si els heu pogut apreciar, que potser no és el millor format, recorden un poc a pintar amb aquarel·les, així que ja vos anim a que faceu un dibuix de la tina amb les seves germanes i mos ho envieu, i així ho podrem compartir per tot.